Fem el mateix que faria qualsevol altre en el nostre lloc, i qualsevol altre en el nostre lloc optaria per la independència del nostre país. Fem coses normals. Enlloc del món, s'ha votat mai un referèndum sobre la interdependència. Enlloc del món. No cal fer coses rares, no cal fer res que no ha fet ningú més. Fem coses normals, fem el que han fet els altres, i de referèndums sobre la independència se n'han fet molt. I a Europa i al món tothom entén què vol dir independència. I atès que el llenguatge els humans el vam inventar per entendre'ns, procurem que quan parlem la gent ens entengui. I nosaltres, i ara parlo d'Esquerra Republicana de Catalunya, hem de ser els garants d'aquest procés. Aquest és un projecte comú i compartit. Ningú ha de deixar de ser el que és per ser català. Estiguem tranquils. Tenim moltes cartes per jugar aquesta partida. Sabem com jugar-la. Segur que farem un país millor, un país lliure, un país que valgui la pena de ser viscut, que farem realitat els somnis de molts dels que ens han precedit i que garantirem un futur millor per a aquells que ens segueixen. Moltes gràcies.